de la gran família que érem, el professor, jo i ja està. El professor es mostrava una mica distant, com si no acabés de confiar en mi. Ribamonti, no confio en tu. Treballar el projecte Alfa és un regal per a qualsevol actriu. Però ràpidament la nostra relació va ser de confiança total. Ribamonti, és la normal més gran que he conegut en tota la meva vida. És una obra molt fresca. La fresca, sí. El professor i jo érem inseparables. M'estimava com un fill. El vaig arribar a estimar com un hàmster. Volem que ens guiï per la selva. Jo, el noi, les dues senyoretes i cap pregunta a respondre. Rex és un d'aquells personatges que van bé per canviar de registre. Si no em volien casar allà fent de pallasso pels hospitals, donant globus als nens... Deia Napoleó davant les piràmides d'Egipte. Liberté! Egalité! Piràmide! Jo penso que l'obra parla sí. de... Ai, no sé, perquè... És que parla de tantes coses, no? No has sentit a parlar dels bolxevics? Són blaus i petits, oi? Charlotte, el Kremlin. Hola. Hola, Charlotte. Hola, russa. Jo penso que és una obra que parla de temes molt actuals, no? Per exemple, parla de la immigració. Ja, veig que vas ser membre d'una organització excursionista. Sí, sí, era un club religiós. Portàvem uns uniformes molt bonics, amb unes túniques blanques i amb unes caputxes, i sortíem de nit amb creus en flama i fèiem activitats. També parla de la vivenda, el terrorisme... Mamà, que guapa que estàs! Escolta, t'has comprat una bicicleta? Quina relació té vostè amb la seva mare? Som família, ella és mare i jo sóc filla. Aquesta estúpida guitarra, com vostè diu, és tot el que vaig heretar del meu pare. Cada cop que la miro, el recordo un llit de mort. Fill, per tu la guitarra. I la resta de germans, repartiu-vos les fàbriques i les finques. On anirem a parar, Pomeritxo? És com allò que el món per dues ànimes sensibles, perdre el temps amb invents inútils, com l'electricitat, el telèfon, el gas, l'aigua, les despeses de comunitat. Baronessa Merche, el senyor Rex ens ha dit que és vostè una filàntropa. Rex! No m'agrada que vagi parlant del meu historial mèdic. Ha vist la meva mamà? Em va dir que si tot anava bé, la seva filla vindria acompanyada d'un vell. El que no em va dir és que també vindria un altre subnormal. Vostè va competir a la guerra, senyor Rex? L'únic bo d'aquella guerra és aquesta maleïda medalla al mèrit que vaig aconseguir a Verdun. La batalla de Verdun. No, al mercat de segona mà de Verdun, li vaig comprar un gegant. I ara afanyem-nos. El dirigible cap a Moscou surt d'aquí una hora. Hem d'organitzar moltes coses. Les organitzarem pel camí. I el seu equipatge? El farem pel camí. De vegades, quan estic sol, enmig de la nit, sento la veu de la meva mare que em parla suaument. Pomeritxo, no toquis tant o et quedaràs sec. Li explicaré un secret. Sé tirar les cartes. De veritat?